Bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis, 3 habitacions a Cappont que es va reformar i es va convertir en dos molt grans. Fixeu-vos primer de tot la porta d'entrada. Terra tenim la zona de dia, que és menjador i cuina, i la zona d'habitacions. Començarem, si de cas, cap aquí. Fixeu-vos un petit armari amb esquerra. El menjador és grandíssim, són vora 35 metres i realment aquí podríeu fer un tabiquet simplement aquí i tindríeu pis, 3 habitacions i un menjador que donaria aquí a la zona del balcó. Estem al carrer Cronista Muntaner i ara cap aquí tindríeu